Tenim moto, ell té el concessionari Honda de Figueres, i llavors, ja us explicarà en Jordi, van ser fletades fins a Argentina. La primera etapa és Sud-amèrica. Aquesta primera etapa, això sí que és el cursor. Es va començar a Argentina i l'hem acabada, que ja us explicarà, el Miquel us explicarà la ruta, s'ha acabat a Guatemala. Dels 6 integrants que van marxar, n'hem tornat 3 a casa per diferents motius. Llavors, la propera etapa havíem calculat que faríem 2 etapes anuals, però hem de tocar de peus a terra, som els realistes i llavors hem viscut molta crisi, les coses no van com haurien d'anar, llavors en més de 2 fem-ne només un. Vull dir, no tenim cap pressa, no hem de fer cap rècord ni tenim cap pressa, l'únic que en vez de fer una volta per aquí, tenim una volta que està donant voltes pel món, amb els conseqüents problemes d'infraestructura, d'on deixem la moto, de logística, totes aquestes coses que us explicarà en Jordi. Llavors, la primera volta, la primera fase és fins a Guatemala, que ja estem. Ara les motos estan al concessionari Honda principal de Guatemala i a partir de quan sigui, quan ens toqui principi el mes de juliol, agafem la moto i ens anem directament fins a Alaska. Llavors, el més segur és que travessem ràpidament Mèxic per problemes, agafem Baixa Califòrnia i per la costa oest dels Estats Units, volem fer també el Canyó del Colorado, volem fer no sé què, en fi, diverses coses, volem travessar Canadà i ens anirem fins a Alaska. Anchorage, fletarem les motos fins a Nova Zelanda. I a Nova Zelanda pot ser, clar, també depenem molt de les temperatures que trobem a destí. És una tonteria pensar que podem anar a destí quan hi ha molta neu o quan hi ha molta fred o així, perquè no anem a patir, anem a gaudir, som 6 persones, amb els conseqüents problemes de totes 6 persones, amb la infraestructura, tot. Llavors, la propera etapa és fins a Anchorage i l'altra, la tercera etapa, farem Nova Zelanda i Austràlia. Quan acabem d'Austràlia, agafarem les motos i ens anirem fins a Bangkok, més o menys ja anem a Àsia i després tornem, depenent de com estigui el tema polític, tornarem per un costat o per l'altre. Com que tenim molt de temps per endavant, no tenim cap pressa i a més el que sí que fem és procurar fer les etapes i preparar-les amb el que vindrà. No ens preocupem ara d'Àsia ni d'altres llocs, sí que anem agafant informació i anem escoltant, però no ens preocupa, vull dir, ja hi arribarem. El que hem de fer és gaudir de cada etapa, o sigui, cada vegada, ara què farem? Als Estats Units, prepararem als Estats Units, gaudirem als Estats Units, quan tornem parlarem dels Estats Units, però vull dir, no hem de preocupar d'anar de pressa per res. Nosaltres no tenim que fer cap rècord personal, no tenim que fer res, només fem una volta al món, al nostre ritme, perquè nosaltres no tenim ni 20 ni 25, nosaltres tenim la nostra edat i tenim que fer el que creiem oportú de fer i sempre en plan responsable. I jo crec que donat peu a això i veient aquesta volta al món, en Jordi ja pot començar a parlar de les motos. El que sí que jo voldria dir que em va fer molta il·lusió és que una vegada vam comprar les motos, vam anar a venir les motos als Àngels, és un lloc que m'agrada molt, pujar-hi pujo sovint, vaig fer el cafè allà dalt, hi ha un mossèn que realment ens va venir les motos i vam estar parlant i hem quedat citats per una vegada les motos tornin, o sigui, a partir de la 5a etapa tornarem fins a casa i llavors ens tornarem a pujar als Àngels a veure el mossèn i és tot el que farem. Se'ls tornarem a venir, exacte. Què més vull dir? És una gran experiència, és molt dur, aquesta primera etapa per mi ha sigut molt i molt dura, hem viscut dels pitjors dies de les nostres vides, sobretot un que vàrem patir molt, però això ja us ho explicaran, i malgrat això no m'agrada a mi repetir les excursions que faig, de fet m'agrada sempre fer altres excursions perquè vull dir, una vegada ho has fet, repetiries per d'acord, no, ja s'ha fet, no, ja s'ha fet, vull dir, sempre hem de mirar endavant i anar tirant endavant, però tot el que hem viscut ha sigut molt dur i per una dona viatjar, tant per la Maria com per mi, clar, no és que hagis de demostrar res, però a nivell de força, a nivell de moltes coses et requereix molt més esforç, no només això, sinó que mediàticament també a vegades el que vols és explicar les coses. Llavors és el tema afegit de voler arribar a destí, intentar trobar wifi, intentar trobar un lloc per poder escriure una crònica, el temps, tot això, vull dir, és complicat, però és una cosa que n'hem gaudit molt tots i que sembla que continuarem amb la segona, tercera i fins que tornem aquí una altra vegada a casa. I una vegada dit això, m'agradaria passar la veu a en Jordi i després ja si teniu alguna pregunta a fer, no indiscreta, sisplau, que ja us conec, doncs llavors de preguntar el que vosaltres vulgueu. Avisa. O sigui, passo la paraula a en Jordi,